A la costa catalana hi ha moltes cases impregnades de records de l'època colonial. Les van fer construir els que tornaven amb una fortuna creada a l'altra banda de l'Atlàntic, que tothom va anomenar indians o americanos. A algunes de les cases, decorades amb luxe, encara hi viuen els descendents. Han conservat amb molta cura retrats, cartes i documents que representen per a ells un llegat important i que expliquen una història de fa molts anys, però que encara és viva en el record. Fa uns 2 segles, el Decret de Lliure Comerç de 1778 va donar impuls al negoci d'ultramar i els seus avantpassats, encara molt joves, van creuar l'Atlàntic com tants altres per prosperar. Molts indrets de la costa del Garraf recorden l'aventura de milers de joves que van abandonar les vinyes, la pesca i els oficis dels seus pares per fer fortuna a Amèrica. Alguns ho van aconseguir i van tornar a pobles com Sant Pere de Ribes o Sitges, portant els pesos d'or, els balancins i la llegenda de l'indià. La nova possibilitat d'exportar directament a Amèrica l'excedent de producció de vins i aiguardents decideix les famílies pageses o menestrals a embarcar els seus fills de 12 o 14 anys en una llarga travessia atlàntica. Anaven recomanats a parents o coneguts del poble establerts a poblacions com Santiago de Cuba, on gent del Garraf dominava el comerç. A base de treballar llargues hores i estalviant molt, es tractava de pujar l'escalafó el més ràpid possible, de dependent a propietari d'una petita botiga o d'una fàbrica de tabacs. Alguns d'aquests comerciants tornaven a casa amb una bona bossa i procuraven fer-se notar. L'americano que arribava li interessava saber que havia arribat i per tant tirava un dur i feia un soroll que tot l'inglès s'enterava que havia arribat l'americano i que alguna neboda es podia preparar. El primer era casar-se, sovint amb una cosina o neboda per no dispersar el patrimoni i posar a treballar els estalvis. Compraven vinyes, es feien construir una bona casa i invertien els diners en accions. Amb un duro de renda al dia, els americanos prenien minyona i feien vida de senyors. Omplien les sòlides cases de mobles de caoba. Els fills els educaven a la manera burgesa, professions liberals per als nois, arts per a les noies. L'èxit dels primers indians va impulsar molts altres a provar fortuna. A Cuba, alguns dels emigrants del Garraf pugen socialment. Amb els beneficis del comerç, Manuel Bertran i Miret, de Sant Pere de Ribes, ha comprat una finca agrícola a Guantánamo amb alguns esclaus i és alcalde de la ciutat. És un dels catalans que arrelen a la colònia, on formen un grup d'interessos cohesionat. Mentrestant, a Ribes, un germà fa de soci i agent. Els americanos van i venen entre Cuba i el poble i fan decorar-se les cases amb un aire colonial. Durant un segle, Sant Pere de Ribes i Sitges s'omplen de cases construïdes amb els diners d'ultramar. L'arribada dels nous rics, que han fet un rapidíssim ascens social, provoca un sotrac en les antigues estructures. I els antics propietaris i els antics terratinents de tota la vida, que tenien, diguem-ne, la seva subsistència assegurada, se'ls miraven amb una mica de recel i inclús amb un cert despreci, no? Perquè els havien superat sense ser fills de terratinents ni fills de propietaris i siguent fills de pescadors o de pagesos, no? Gradualment, els emigrants del Garraf consoliden unes xarxes empresarials formades per familiars a les dues ribes de l'Atlàntic. Els beneficis que genera el comerç d'ultramar juguen un paper cada cop més important en l'economia dels pobles. Sitges va començar a viure una nova prosperitat a mitjans del segle XIX.
La riquesa acumulada a les colònies americanes per famílies com els Vidal Quadras, els Bacardí o els Amell es manifesta amb la construcció de luxoses mansions. La bigarrada decoració de la casa construïda per Agustí Amell l'any 1852 és el fruit de l'activitat iniciada poc després del decret que va permetre als catalans el lliure comerç amb Amèrica. Els velers de la Casa Amell porten mercaderies de Catalunya cap a les Antilles i embarquen cafè, sucre i cotó cap a Europa. A Puerto Rico, els Amell tenen un centre de recepció i distribució de mercaderies, la Casa de los Catalanes, al poble d'Aguadilla. Tenen plantacions i una xarxa comercial per l'interior de l'illa. La manera de fer fortuna dels catalans es basava en els vincles i els relleus familiars. I era anar a treballar allà i després tornar a casa i jubilar-se. O sigui que no era anar a fer fortuna, vull dir, com si diguéssim d'una manera improvisada, sinó que estava tot molt planificat. Deien, ara després vindrà, doncs no sé, el nebot o vindrà el germà petit o qui sigui, em reemplaçarà i jo podré tornar a casa. Agustí Amell, després dels anys a Puerto Rico, es retira a la casa de Sitges. Mentrestant, al Carib, la següent generació perdia impuls. Amb problemes financers i la guerra que portarà a la pèrdua de les colònies, Eduard Amell decideix tornar i fer vida de rendista a Sitges amb la seva dona, filla d'un militar de la colònia. Ella, al néixer, es veu que els seus pares tenien esclaus en aquella època. I va coincidir que al néixer ella va néixer una filla dels esclaus i li van regalar amb ella. Llavors es va donar la llibertat als esclaus i aleshores ella es veu que va triar lliurement de seguir a la família. Quan van venir cap a Catalunya es van portar la Juana. La duenya que havia sigut de l'esclava era la meva besàvia i aquesta me la imagino sempre com una senyora d'aquelles tranquil·les, vull dir, feliç, i que ja es desperten de bon matí cansats. Vull dir, i que llavors ella sentadeta, el canti al costat, i quan tenia ganes de beure una mica d'aigua, tenia set, cridava la Juana. Juana! I la Juana, que baixava de l'últim pis, que és on hi havia el safareig i devia estar rentant la roba, a aixecar-li el canti que el tenia al costat. Durant un segle i mig, la vida a Sitges girava al voltant de les notícies que arribaven d'Amèrica. Sitges era un poble petit, tenia 3.500 habitants com a màxim i cada casa tenia, com a mínim, tenia un representant seu allà. Llavors era una cosa que afectava moltíssim en tots els aspectes. Milers de sitgetans van provar de fer les Amèriques, però només uns quants en van tornar amb diners. Com en altres poblacions, els americanos es van convertir en membres destacats de la societat local i van contribuir a millorar el poble. Molts es van inclinar pels negocis i l'especulació borsària a Barcelona, però tornaven a estiuejar i amb les seves cases i el seu ritme de vida van marcar un estil que encara perdura. Eren dos nanos d'uns anys. Com que llavors això d'Amèrica, l'aventura americana, tirava molt. Sa mare van embarcar als 11 anys un vaixell de vela, naturalment, van estar 3 mesos. L'aventura dels dos besavis que van anar a Cuba fa un segle i mig és molt present per Artur Ferret. El seu molí a la vora del mar a Vilanova i la Geltrú forma part de la seva herència indiana. Els dos besavis, Josep Baró i Josep Ferret, van passar més de 20 anys a Cuba. Allà van progressar de simples aprenents a propietaris d'un ingeni sucrer i una destil·leria de rom. En la cosmopolita ciutat de l'Havana van arrelar profundament i van tenir els privilegis d'una posició social més elevada. La Cuba en què de nens es van fer homes. És la pàtria del seu triomf. En el fons és aquesta. Si el diner dona llibertat, ells tenien diner, per tant tenien llibertat. Els que manaven allà.
En una revista satírica familiar, els dos amics expressen el desig de tornar a casa. Es retraten carregats de diners i disposats a crear una gran família. Però el retorn a Vilanova no va ser com Josep Baró l'havia imaginat. Ells van entrar pel portal de Sitges. Diu que va travessar aquella muralla i veure aquella espècie de misèria que li va calar amb els peus, que li van agafar ganes d'en tornar-se'n i ja. Li va costar, a veure, aclimatar-se a Vilanova, li va costar molt, i així s'ho manifesta. Diu, menys mal que jo he tornat amb diners suficients per poder fer aquí el que em convingui. Les iniciatives dels vilanovins que tornen de Cuba amb un capital són decisives per transformar un petit poble on s'embarcaven vins del Penedès en una ciutat concebuda com un mirall de l'Havana. Per tot arreu es construïen les grans mansions dels americanos i dels seus parents i socis a Vilanova. El principal, una casa gran, maca, aparent, perquè els altres veiessin que ells en sabien, que havien guanyat calés. I sobretot per crear una família, per aquella cosa que ells havien fet, que no acabés amb ells, que seguís. Uns anys després del retorn de Josep Baró, l'altre besavi, Josep Ferret, també torna amb una dona criolla i un criat negre. S'instal·la al Passeig de Gràcia de Barcelona, té un cotxe de cavalls i participa en una vida de lluïment social en què els americanos són els protagonistes. La seva filla es casa amb Panxo Ferrer, un altre vilanoví que ha fet fortuna a Cuba. A les cases familiars de Vilanova fan una vida a ritme antillà. I era molt pacífica. Ell sempre deia que treballessin els burros, perquè allà a l'Havana es veu que potser per la calor que sigui no treballaven. Com que tenien diners, doncs jugaven. Hi havia molt de joc i llavors s'ho gastaven tot el que havien guanyat, tot s'ho patejaven llavors. I l'única cosa que ens conservava era la casa. Malgrat la fragmentació dels patrimonis familiars, a Vilanova i la Geltrú encara es conserven grans casals construïts pels indians. Alguns tenen ara un ús ben diferent, però mantenen l'esplendor del moment en què Vilanova era l'Havana xica. La meva família, igual que altres d'aquí de Vilanova, van fer la fortuna a Cuba, fent negocis, i el capital que feien allà el portaven cap aquí i, com no, es feien construir unes mansions com aquesta que estem veient aquí. I, d'haver sigut un palauet, ara és una vivenda completament plena d'inquilinos, em sembla que hi ha 18, i això demostra com canvien els temps. L'actual marquès de Samà viu de lloguer en un pis que, casualment, és en un dels molts edificis construïts a Vilanova i la Geltrú pel seu avantpassat, Joan Samà Martí. A casa hi conserva els retrats dels familiars que al segle XIX van crear un imperi comercial i financer a Cuba i Catalunya. A Cuba, Salvador Samà Martí, primer marquès de Marianao, navilier, banquer i propietari d'ingenis sucrers, fa una carrera vertiginosa cap al poder econòmic i polític. Aquí entra la famosa teoria, de que si per una porta entrava el vi i coses manufacturades aquí a Catalunya i per una altra porta entraven els esclaus d'Àfrica. Ja podria ser. A Vilanova, el germà i soci de Salvador, Joan Samà, controla la meitat de les exportacions des de la platja, on s'embarquen vins, aiguardents i altres productes cap a Cuba. Els Samà acumulen un immens capital. En el seu testament, el poderós Salvador Samà ordena la construcció d'un gran col·legi. La beneficència és un tret obligat en els rics indians, impulsors del nou eixample de Vilanova que van omplint de palaus.
Un altre americano, Francesc Gomà i Ferran, és el principal promotor de la urbanització. Amb tenacitat i molts diners, aconsegueix vèncer tots els obstacles i portar el ferrocarril a Vilanova al 1881, foradant el massís del Garraf. Un dels socis de l'empresa és Antoni Samà Urgellers, que per herència controla tot el patrimoni samà. Arrisca el capital, entra en el joc polític de l'època i, com altres rics indians, aconsegueix el títol de marquès. L'actual marquès de Samà es guanya la vida fent feines de manteniment pels antics casals de Vilanova, com el Foment Vilanoví, construït per Joan Samà Martí. En l'eufòria econòmica del final de segle, la burgesia indiana feia una vida de luxe. Però l'esplendor serà efímera, succeïda per una forta crisi financera i industrial. Alguns negocis ja no els va sortir gaire bé, van tindre que tancar fàbriques, es dedicaven també al textil, i ja a l'època del meu avi pràcticament ja era ruïnós, l'estat de la família. Fins ara que encara estic jo. Moltes cases pairals de Vilanova van entrar en una fase de decadència i abandó. Un segle més tard, alguns d'aquests palaus, com el de Manuel Olivella a Samà, sobreviuen transformats per a l'ús públic. El món dels indians forma part del passat. Són records, i sí, és una època passada. Me'ls miro i, bueno, penses, mira, part de la sang d'aquesta gent la porto jo també. Un capità cansat de la mar que es va fer ric a Cuba i de tornada al Maresme va crear el seu paradís tropical. L'home més ric d'Espanya, després de 40 anys d'absència, va construir un immens edifici que ha acabat sent la seva tomba. Dues cares dels americanos d'Arenys de Mar, el poble on es formaven els capitans que feien el comerç amb Amèrica. El més cèlebre dels indians catalans, Josep Xifré, estudiava per a capità a l'important Escola de Nàutica d'Arenys. Eren els últims anys del segle XVIII. El seu pare, Navilier, va perdre els vaixells a mans de corsaris i es va arruïnar. Xifré va marxar a Cuba perseguit pels deutes. Aviat es va fer ric amb negocis d'especulació i va aixecar edificis a l'Havana, Nova York i Barcelona. Va tornar a Arenys, el poble d'on havia marxat, pobre i humiliat, amb ganes de deixar la seva empremta. Ell mateix va projectar el Gran Hospital d'Arenys. A l'edifici, massa gran, ja fa molts anys que no hi ha cap malalt. Xifré, en el seu panteó, n'és l'únic habitant. El constructor del Paraíso, l'indià Salvador Castelló Sala, també va sortir de l'estudi de pilots d'Arenys. El seu pare era mestre d'aixa, en un moment brillant de la construcció naval al Maresme. Molta gent anava a treballar a les drassanes, on es feien els velers que travessaven l'Atlàntic. Castelló va treure el títol de capità molt jove, cap a l'any 1818. La navegació a l'Atlàntic era plena de perills, guerres, corsaris i naufragis. La goleta de Salvador Castelló, la Dulce Nombre de Maria, va superar una terrible tempesta, representada en un exbot. Aquests sotracs van decidir el capità a establir-se a terra. Amb el comerç entre Mèxic, Cuba i Catalunya, va fer fortuna i va comprar un ingeni sucrer a Matanzas. Suposo que amb els quartos que guanyava se'ls invertia a Cuba i va crear un ingeni, és a dir, una refineria de sucre, amb plantació de sucre. Suposo que amb esclaus, perquè no hi havia altra cosa, suposo que sí. Com tots els indianos, suposo que tenien esclaus allà. Als 60 anys, Salvador Castelló liquida els negocis a Amèrica i es retira. Compra un turó que presideix Arenys i hi planta gínjols i palmeres. En aquest lloc privilegiat es va construir una casa molt singular i li posa el nom del Paraíso. La filigranada decoració segueix la moda de l'època isabelina.
tal com la va construir, que va ser un arquitecte italià que la va construir, semblava un vaixell, amb la idea d'ell de continuar com si continués navegant. Aquí, l'americano passa els últims anys dedicat al conreu de fruites tropicals i les aclimata en l'historiat hivernacle. El fill de l'indià, Salvador Castelló i Carreras, va continuar l'obra del seu pare. Va ser cònsol general de Mèxic en temps de Porfirio Díaz. A Arenys va crear la granja i escola avícola Paraíso, que va adquirir fama internacional. Al Paraíso hi anaven personatges il·lustres, com el rei Alfons XIII. El pintoresc Castelló guiava en posat mariner els destins del negoci, que encara continua en mans de la família. El pigat era un element, era un bon element, que era capità de la carrera d'Amèrica, els capitans que travessaven l'Atlàntic eren de la carrera d'Amèrica i portava mercaderia cap allà. A vegades portava negres, a vegades portava altra cosa. El Golf de Guinea ell anava a carregar aquí on ara hi ha el Senegal i Gàmbia, doncs ells anaven a carregar allà principalment. Pere Mas, el Pigat, és la imatge de l'aventurer del segle XIX i un personatge controvertit entre les figures mítiques de la navegació catalana. Membre d'una llarga nissaga de mariners, va acumular una fortuna i va participar en els últims episodis del tràfic negrer, quan ja era prohibit. Els beneficis del comerç legal i il·legal els anava invertint en una luxosa casa de Vilassar de Mar, decorada a l'estil isabelí. Doncs ell va fer aquesta casa i se la va anar fent en mica i hi ha les portes, per exemple, totes són de cova, massissa, totes les portes, i aquesta jo suposo que la va portar d'Amèrica. I llavors aquesta casa, com la va tenir acabada del tot, era sobre el 1840 i tants, que aleshores aquí es va portar la dona d'Amèrica i tot. I va portar la cubana, o la dona del virrei d'allà, que la va portar inclús perquè, es diu que la va portar embolicada al sortir de Cuba amb les veles i la va pujar dalt a la massana i l'home d'aquesta la buscava i no la va trobar. Socialment era un home molt ben relacionat, relacionava amb gent del govern, amb el general Prim. Compraven l'or molt barat i el portaven cap aquí. I em sembla que la seva amistat amb el Prim i tot això, la relació la tenien molt per l'hort, perquè es veu que porta'm 2 quilos, porta'm 3 quilos, no? Ell el diner el devia fer a través d'aquest contraband d'hort que portava cap aquí. Però no tot era riquesa i romanços en la carrera d'Amèrica. Centenars de capitans de la costa catalana hi van participar al llarg del segle XIX. El capità estava a càrrec de l'expedició en què invertien moltes persones. La seva missió era aconseguir el màxim benefici de la càrrega. Tenien prestigi social, però rarament feien grans fortunes. El capità, els comandants dels vaixells, els capitans dels vaixells, aquests no vull dir que no fessin un recorret, però no era el típic, el que podem dir típic indiano que venia aquí i es feia la gran casa, almenys ho puc dir-ho per experiència de la pròpia família. A la família d'Agustí Vilà, estudiós de la Marina Mercant, hi ha hagut 4 generacions de capitans. Els seus viatges atlàntics duraven mesos i a vegades anys. Barcelona, les Antilles, Cuba, Puerto Rico. Allà descarregava la nostra mercaderia, carregaven sucres, anaven al Rio de la Plata, descarregaven la mercaderia, carregaven tasajo, que el tasajo és la carn seca i salada, per aliment dels esclaus negres, se'n tornaven a Cuba. Tornaven a carregar sucre, per exemple, o cafè o tabac cap a la península, o encara se'n anaven a les costes orientals d'Amèrica a carregar cotó o fusta cap a la península.
Pels vols de 1870, l'esplendor de la marina de vela catalana va acabar tan ràpidament com havia començat un segle abans. Els grans vaixells de vapor construïts a l'estranger van arraconar els velers fets a les poblacions costaneres, els quals havien possibilitat el comerç amb Amèrica. Els capitans es van integrar en una xarxa empresarial moderna, amb una manera diferent d'entendre el comerç marítim.